17 quilòmetres i 210 metres. Aquest és el nou sostre estatal de la prova d'hora en pista establert per Marta Galimany. L'atleta ballenca posa amb la seva marca després de completar 43 voltes a la pista del Fornàs en una hora de cursa i superar, amb més d'un quilòmetre, l'antiga millor marca. Galimany, en una prova típica de resistència i velocitat, va evidenciar un estat de forma formidable després del confinament. Bueno, jo no sabia exactament on me trobaria, sabia que per fer el rècord, doncs, en principi, jo creia que sí que ho podia fer, doncs, perquè el ritme, en principi, per les meves marques en mitja marató i en marató, doncs, creia que estava al meu abast, però clar, és això, que tenia la incertesa de no saber exactament com estava, perquè clar, no havia competit res i et falta ritme de competició. Sense campionats a la vista per culpa de la pandèmia, s'havien de buscar reptes per estimular l'esperit competitiu, i Galimany ho va fer portant el repte a casa seva. Tres quarts d'hora abans de l'inici de la prova ja escalfava motors a la pista del Fornàs al costat de les tres atletes que s'havien afegit a la cita. A les 9:15 en punt es donava el tret de sortir del repte de l'hora, preparat a consciència. Havíem parlat amb el meu entrenador de sortir una miqueta més controlat, sense passar-nos al principi, i després, doncs, a mesura que ja anés passant el temps i de que si em trobava bé, doncs això, intentar, doncs, apretar un pelet més, doncs, intentar, doncs, anar guanyant segons a cada volta, per això, per deixar, doncs, un rècord una miqueta més difícil. Durant les primeres voltes s'estableix un ritme sostingut i constant que busca superar els primers quilòmetres per sota els 3 minuts i mig, un temps que manté la perspectiva de la marca estatal a l'abast. Les companyes de viatge van defallint amb el pes de les voltes, que van caient fins que passats els primers 5 quilòmetres Galimany intensifica la cadència i canvia el ritme per marxar ja en solitari cap a la seva cita amb la història. A l'equador de la prova, en mitja hora per davant, l'atleta ballenca corre en solitari rebaixant en més de 2 segons els temps parcials per volta, rodant amb 1 minut 22 segons de mitjana cada 400 metres. Sap que ha de veure el cartell de la volta 40 abans que finalitzi l'hora per assegurar la millor marca. El veu quan encara li queden 3 minuts llargs per completar l'hora de cursa i li queden forces per exprimir-se al màxim per encarir la marca. Al final, més de 17 quilòmetres en una hora de cursa per escriure el nom al llibre de marques de la Federació Espanyola d'Atletisme, en una jornada testimoniada per nombrosos veïns de l'atleta que la van acompanyar en la seva gesta des de l'exterior de la pista d'atletisme. La propera parada, si la Covid ho permet, al Mundial de Mitja Marató de Polònia, a l'octubre.